Estabilitzem l'avió 70 nusos. Vinga, tornem una miqueta el prim. Vale. Vale, velocitat, millor planeo, perfecte. I anem molt bé. Anem amb dos punts de flap, l'intentarem aterrar amb dos punts de flap. Anem molt bé, 70 nusos, velocitat de millor planeo. Vale. Estem baixant molt bé. I quan tingui la toma assegurada, el que faré és tallar-ho tot. Eco Charlie, Eco Soy Lima, viento 120 grados 09 nudos, pista 13, autopista para aterrizar. Molt bé, aquesta ha sigut molt suau, eh?